Vols conèixer gent nova i aconseguir un crèdit sense haver d'estudiar? Necessites algú per anar al gimnàs i els amics passen de tu? Et cal una parella lingüística. Un estudiant internacional de la Universitat Rovira i Virgili. L'ajudaràs a practicar el català i a entendre els teus costums. I tu també aprendràs una cultura nova. No heu de fer classes ni res que s'hi assembli, No ho sé. Podeu anar a fer un cafè, un tomb, pujar una muntanya o fins i tot anar a veure castells. El més important és que el vostre acollit o acollida practiqui el català. També podreu fer les activitats culturals que organitzem. Totes són gratuïtes i sempre hi ha molt de menjar. I per participar en l'acollida lingüística tindràs descomptes en serveis i establiments i el suport d'un tècnic del servei lingüístic que et formarà abans i t'ajudarà en tot el que necessitis. I si encara tens dubtes, posa't en contacte amb el servei lingüístic de la URB. I qui sap, potser és l'inici d'una bonica amistat. O t'enamores d'un Erasmus.